Molt bé, doncs regidors, regidores, continuaríem per un segon plenari que abans d'iniciar-lo li demanaria al senyor secretari que ens faci l'explicació de la convocatòria del present plenari. Endavant, senyor Ubaldo. L'explicació de la convocatòria consisteix en explicar l'obligació legal que hi ha quan ho demana una quarta part dels regidors, demana la constitució d'un ple, diguéssim, extraordinari, en aquest cas amb el límit de no sol·licitar més de 3 anualment, cosa que ja es va fer amb la instància de presentació, y digo en aquest cas la ley, en este último caso la celebración del mismo no podrá demorarse más allá de 15 días hábiles desde que fuera solicitada, no pudiendo incorporarse al asunto al fin del día de un pleno ordinario o de otro extraordinario con más asuntos si no lo autoricen expresamente los solicitantes. Per tant, és un ple autònom i que ha de tenir els punts que estableix el diàleg d'aquest ple. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per l'explicació. Aquest ple extraordinari només té un punt a la part resolutiva que procediré a llegir. Moció del grup municipal de Gent per Sant Climent per debatre la situació funcionarial del senyor Ubaldo Fernández Rodríguez que encapçala la direcció en la seva condició de secretari interventor occidental i procedeixo a passar la paraula als grups convocants. El grup convocant Gent per Sant Climent. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Doncs nosaltres només volem traslladar també, arrel del que diu el senyor secretari, doncs que aquest ple, evidentment, ho convoquem per una qüestió de forma, com bé ha dit ell, però sobretot amb un objectiu. Un objectiu perquè, com tots sabem, hi ha una sentència ferma, com tots sabem, hi ha una amortització d'una plaça, arrel d'aquesta sentència aquest ple municipal va decidir amortitzar una plaça. El senyor alcalde també va comentar o va fer un comentari en un ple en sessió plenària que a partir de l'1 d'agost el senyor Ubaldo Fernández tindria categoria C1 i donat que no tenim adient la documentació administrativa que acredita que el senyor Ubaldo Fernández està en una plaça C1, que no ho dubtem, l'únic que diem és que ens doni la documentació administrativa, ja que no hem estat capaços ni veure el nomenament en el boletín oficial de la província de Barcelona, com es fa en qualsevol nomenament d'un funcionari públic, doncs vam determinar, sol·licitar aquest ple extraordinari que tenim, com ja ha dit el secretari, legalment establert, per aclarir-ho, que ens ho aclareixin. Llavors, aquesta modalitat de ple extraordinari no està subjecta a una junta de portaveus, però el senyor alcalde va decidir fer una junta de portaveus, la van fer, i el grup municipal de Gent per Sant Climent va parlar, que no parlem, que ara estem parlant. Llavors, dir-vos que amb aquesta junta de portaveus, per parlar d'aquest tema, doncs vam sol·licitar tant a la portaveu de Junts com a la portaveu d'Esquerra Republicana si vam fer una pregunta. Si pensaven adient, doncs necessitaven ells o elles, necessitaven la documentació que acredités en quina situació funcionaria està aquest senyor. Ara per ara nosaltres, com hem tingut aquesta junta de portaveus i no vam tenir l'expedient penjat a la junta de portaveus, escolta, no el tenim, tampoc tenen l'obligació de posar-ho, és un ple, no sap res, no el tenim. Vam fer, després de la junta de portaveus, vam fer un escrit, ho hem demanat per instància i hem exigit aquesta documentació perquè pensem que és adient que els 11 regidors i regidores tinguem accés a la documentació, parlàvem abans, la legalitat de les coses i l'aclariment i la transparència moltes vegades que ens fem, que donem tant cops de pit de transparència, doncs escolta, aquí està. Si diem que estan bé les coses, doncs ho posem a sobre la taula, ho mirem, ho llegim i no hi haurà cap. Nosaltres estem una mica modestos, li diem la paraula modestos, perquè s'ha d'entendre així, perquè som el grup del no. Escolti'm, el senyor alcalde s'ha acostumat a que tot va bé. Ens diu, va bé les comptes públiques.
nosaltres li demanem una moció i li diem, escolti, fes una auditoria. Llavors, aquestes discrepàncies que tenim com a oposició al govern, doncs amb una auditoria s'aclariria, no? Doncs no. El govern ens diu que no. Junts i Esquerra Republicana diuen no a la moció. Que nosaltres traiem aquí una modificació de crèdit, portem una modificació de crèdit extraordinari fora de l'exercici. Escolti'm, anem a aclarir això, fem una auditoria. No. Que nosaltres portem a veure que ens donin explicacions del perquè d'una desviació i d'unes certificacions que no les tenim clares. No tenim. Si nosaltres diem que... Home, diem moltes coses, Sobretot vam anar, portem des del 4 de juliol del 2019 dient que hi havia unes coses que no es feien bé i escolti, tenim sentència, I la sentència es ferma. Molt bé, no s'han fet. Llavors, només hem fet la nostra feina, Vull dir que aquí no anem en contra de ningú. Per molt es vulgui donar la sensació, moltes vegades es vulgui donar la intencionalitat d'assenyalar conforme anem darrere d'algú o estem capçant de mosques, perquè nosaltres, aquest grup municipal, que me'n recordo, que fins i tot estava al govern i volia que una plaça fos de promoció interna. I la va demanar. Poden parlar vostès amb els funcionaris si és veritat o no. I aquesta plaça no va sortir de promoció interna, va sortir públicament lliure, i amb aquesta plaça és una seu que va guanyar el senyor Balfe. És una veritat. Nosaltres aquí no acostumem a dir mentides, per molt que algú vulgui assenyalar que nosaltres continuem intentant mentir. No, moltes vegades callem, que això sí que és veritat, callem, perquè el que no volem és més confrontació. I no volem fer això massa llenya, per molt que diguin, no volem fer massa llenya, volem que les coses es facin bé. Miri si volem que les coses es facin bé, que nosaltres diem, escolti'm, s'han aprovat unes ordenances municipals, sense junta de portaveus, per una modalitat de plenari, que ho podria haver llegit també el senyor secretari en el seu moment, que era urgent, un plenari urgent, extraordinari urgent, sense junta de portaveus. Escolti'm, fa 2 dies hem fet dues juntes de portaveus. Hem fet dues juntes de portaveus. El ple anterior i per aquest ple, que legalment no teníem la necessitat de fer-lo, però escolti'm, el senyor alcalde diu que sí, doncs ja comencem una altra vegada. El rifi-rafi. No entrarem en si sí o si no, si ara o si soc. L'únic que demanem és l'expedient administratiu, els actes administratius, o bé la publicació en el boletín oficial de la província de Barcelona del nomenament d'aquest senyor com a plaça C1, i ja està, no hi ha més. Si això ho tenim, doncs ens callarà la boca. I si no ho tenim, doncs no podem callar-nos-la, perquè no mentim. Llavors, això està molt clar. Llavors, sense més dilatacions, nosaltres només, i vist que amb aquest ple tampoc ens heu proporcionat aquesta documentació, doncs no tenim una altra forma de demanar-la, que és per instància que ja l'hem demanat, i esperarem el temps prudencial per tenir-la. Doncs moltíssimes gràcies i el nostre vot, evidentment, serà. Disculpi, senyor Montagut, que estic acabant d'anotar. Aquest plenari hauria de durar 1 minut i mig, però vaig a fer el que es fa normalment als plenaris, que és llegir el que votem. Que deu ser que se li ha obligat el portaveu, però procedeixo a llegir-li als 11 regidors què és el que han de votar i als veïns i veïnes que estan aquí amb nosaltres i els que ens escolten. Després de fer l'explicació que ha considerat el grup convocant d'aquest ple extraordinari, es demana la següent acord de proposta. Primer, aclariment de la situació funcionarial del senyor Waldo Fernández Rodríguez
i entrega de tota la documentació administrativa necessària a cada un dels regidors i regidores d'aquesta corporació per obtenir la certesa que constitueix l'objecte de la moció. Jo tinc els meus dubtes cognitius que què vol dir això, però interpretant que el que demana és informació, doncs vaig a contestar-li, senyor Monteagudo. Vaig intentar contestar-li. Hi havia una regidora, que és la Neus, que em preguntava avui si m'havia preparat els plenaris. Dic, home, sempre me'ls preparo per intentar donar la informació més clara que sé fer. Cadascú de nosaltres, els regidors, i els nous regidors ho trobareu, en els nostres punts que ens afecten a les nostres àrees, doncs intentem fer-ho el millor possible. Jo avui m'havia preparat una informació que ara us donaré, però jo crec que abans el portaveu es mereix que li contesti a les qüestions que ha plantejat. Intentaré fer-ho sense rifirrafe, perquè jo crec que no existeix rifirrafe, al contrari. Jo crec que existeix un debat que per part de l'equip de govern el considerem sempre per la nostra part constructiu i que no considerem que sigui uns cops de pit, ni uns rifirrafes, ni jugar a futbol. Ho sento, els dos regidors nous no han vingut aquí a jugar a futbol. Jo, senyor Monteagudo, i el reste del grup, em sobta que la primera intervenció del senyor Monteagudo hagi sigut dir no dubtem de la plaça del senyor Ubaldo. Llavors, el que els dic és que el ple extraordinari d'avui és perquè volen aclarir la plaça del senyor, ja no diré més abans del seu nom, secretari interventor. I a la seva primera intervenció diu que no dubta de la plaça del senyor Ubaldo. Seguim. És incongruent, com a mínim. Vostès ens diuen que l'Ajuntament va d'un costat cap a un altre. Jo respecto la seva opinió, encara que vostès diguin el contrari, però crec que avui estan anant d'un costat cap a un altre. I encara no saben, perquè no ens ho han preguntat, i a la senyora Torres, el dia de la Junta de Portaveus, de la qual l'alcalde el convoca i el portaveu ve un portaveu del grup polític i es presenten dues persones del grup polític, els hi pregunto si volen entrar els dos i l'alcalde, sense donar-se cop de pits, autoritza que entrin per suposat, encara que tinguin dret només a entrar un portaveu. I aleshores li explico a la senyora Torres, mirant-la amb ella, que una moció, com fem fa molts anys, i ara recordo el procés d'independència, el procés de referèndum de l'1 d'octubre, on hem portat moltes mocions, que una de les qüestions que defineixen les mocions, i el ple d'avui és una moció, és parlar amb la Junta de Portaveus o abans entre les forces polítiques diferents per veure si podem consensuar un text i fins i tot la votació. Jo li explico a la senyora Roser Torres que la gran majoria de mocions surten endavant aprovades d'aquest plenari. I ja els hi avanço, avui no serà diferent. Però és que la qüestió d'avui és que això no és una moció. Perquè la moció ni l'han transaccionat ni han volgut arribar a cap acord. Perquè la moció és simplement demanar informació. I això ho sap tothom, que es demana en una instància. Jo això li explico i els dic, encara ens queden 2 dies per sentar-nos i posar-nos d'acord amb aquesta moció. I el senyor Monteagudo diu, bueno, però què vol Junts? I Junts li diu, retirar el punt d'aquest ple, perquè és incongruent aquest ple, i posem-nos d'acord en què és el que hem de fer. És la nostra postura, que avui explicarem, i la nostra postura al portaveu també explicarà. Perquè el punt de la moció, que és demanar informació, ja els avanço. Ningú crec que votarem en contra, si és que no hi ha absolutament cap problema. Saben per què? Perquè és que això és el que fa normalment qualsevol veí i el grup de gent per Sant Climent. Això és un extracte que acabo de demanar avui de les peticions d'informació que ha fet aquest grup només
aquest any 2024. Si veuen des del fons, m'ha ajudat els serveis administratius d'aquesta casa, del qual agraeixo, hi ha en un color les contestades i a les altres les estan en tràmit de contestar. Com veuen, el color marró és el que més hi ha. Amb la qual vostès, senyors de Gent per Sant Climent, en saben de demanar informació i saben que nosaltres els hi contestem. Però és més, vostès continuen donant bandazos quan diu que ens donem cops de pit per la transparència. Anem una altra vegada a la moció d'avui. Demanen informació. Doncs ara m'agradaria posar un altre exemple d'un altre regidor, que és el senyor Salvador Tugas. El senyor Salvador Tugas va fer la pràctica, va fer l'exemple d'explicar-li al seu fill de 11 anys, on li explicava que entraven a la pàgina web. Havien de buscar, clar. Se n'anaven a l'acte pública de l'any 2017, 7 de març del 2017, on l'alcalde era el senyor Isidre Sierra i els tinents d'alcaldes eren José Antonio Monteagudo, Miquel Torres i Montserrat Fruto. I si ens anem a l'expedient de recursos humans, on s'aprovava, llegeixo literalment, aprovar les bases reguladores de les proves selectives per a la cobertura d'una plaça de funcionari de carrera Administració General Subescala Administrativa Grup C1 mitjançant concurs oposició lliure de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat. El senyor Monteagudo, del grup polític Gent per Sant Climent, va aprovar la plaça de C1 a l'any 2017. Pàgina web. No fa falta fer cops d'aquí. Simplement consultar la pàgina web. Però això és només l'oferta pública. Després hi ha tot un procediment, hi ha un decret d'alcaldia de nomenament amb la resolució del procediment selectiu, dels quals vostès saben com funciona, perquè acaben d'impugnar ara un a un, cap problema, i segueixo buscant i trobem la plaça, el ple 5/2017 de 27 de juliol, on surt l'alcalde el senyor Isidre Sierra, el senyor José Antonio Monteagudo, primer tinent d'alcalde. I ens anem al punt 6è i surt donar compte del decret d'alcaldia, perquè recordin vostès, 11 regidors i regidores, que la competència de nomenar és de l'alcaldia, donar compte del decret d'alcaldia número 246/2017 referent al nomenament accidental del senyor Ubaldo Fernández Rodríguez com a secretari interventor de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat. Vostè, senyor Monteagudo, va participar en la creació de la plaça i en el seu nomenament. No és qüestió de cops de pit, és qüestió de treballar i buscar. Seguim. Som el grup del no. Sí, ja li vaig dir l'altra vegada que vostès són aquell grup que diuen que no, però no l'he dit jo, ho ha dit algun component del seu propi grup. Portem una aclaració. Doncs no porten cap aclaració. Sap per què? Perquè si vostè diu que no dubtem de la plaça del senyor Ubaldo i que vostès no volen fer massa llenya, doncs home, hauríem de saber els 11 regidors, futur regidor de recursos humans, i a tota la ciutadania, que per no fer massa llenya i per buscar sempre la part positiva, sense posar en dubte la plaça del senyor Ubaldo, com acaba de dir-ho ell, acaben de presentar 2 contenciosos a l'Ajuntament d'un procés selectiu mitjançant concurs d'oposició per cobrir una plaça de règim de funcionari de carrera o una plaça auxiliar administratiu de C2. Saben quin és el motiu? Entre altres, posen en dubte la legalitat del senyor Ubaldo Fernández. Amb la qual cosa, si vostès no tenen dubte el que volen l'expedient i dirien, bueno, esperem a tenir l'expedient i aquesta publicació, perquè han dit, només demanem la publicació al butlletí oficial de la província de Barcelona. Però mentre van posant contenciosos, posant en dubte el que aquí diuen al plenari, amb una veu constructiva de que no volen fer llenya, doncs hi ha alguna cosa que no quadra, i jo ho diria d'alguna altra forma, però no surt. Seguim. Demanem explicació i no es contesta.
Doncs home, és que vostè ha demanat també una carta entre la Junta de Portaveus del dilluns i el plenari d'avui, també vostè ha demanat una carta, d'acord, amb l'explicació de per què no hi ha un expedient. Doncs home, m'agradaria llegir-los la resposta perquè tothom la tingui, de el que se li ha contestat al senyor Monteagudo respecte al ple d'avui. Atès que en data 5 de novembre del 2024 s'ha rebut mitjançant registre tal una carta dirigida a l'alcaldia en què el resum es demana al grup municipal de Gent per Sant Climent vol posar de manifest que atès que la passada Junta de Portaveus no va ser entregada cap documentació administrativa, cap expedient administratiu o cap documentació que acrediti o acredeixi la situació funcionarial del senyor Waldo Fernández Rodríguez 2 dies abans del ple, que serveix per aclarir. Atès que aquest grup municipal té dret a tenir accés a la documentació requerida abans del plenari extraordinari convocat pel proper 7 de novembre, complint la legalitat vigent, però el fet cert és que tant la Junta de Portaveus com el ple mateix han estat sol·licitats pel seu grup, senyor Monteagudo, que remet a aquesta carta. En conseqüència, aquest alcalde, en compliment de la normativa vigent, s'ha limitat a convocar el ple amb el contingut i text literal sol·licitats per vostès, que ara requereixen l'expedient administratiu. Si vostès convoquen un ple, hauran de portar tot allò que vulguin. Fet aquests que no serveix sinó per demostrar que es va convocar el ple precipitadament, com vostès sempre diuen que ho tenen tot planificat, doncs aquesta vegada potser no, sense ni tan sols sol·licitar o adjuntar cap informe ni expedient. Fins a la data de la convocatòria aquí no existeix cap petició d'informació. Quan saben vostès, 11 regidors i regidores, que el senyor Monteagudo i el seu grup tenen molta facilitat i coneixen el sistema de demanar informació. Finalment, no podem deixar de recordar que el ple sol·licitat és superflu i extemporani. Superflu i extemporani, atès que la qüestió de la situació del funcionari ja ha estat tractada, i els dono la nova dada, amb el ple 2024-7 de 25 de juliol. Ells mateixos, senyors de Gent per Sant Climent, han participat en un ple de fa 2 mesos, en el qual s'acorda l'amortització de la plaça de tècnic superior d'administració general corresponent al subgrup A1 degut a la sentència que ells mateixos van posar i van guanyar. Cap problema. Actuem segons la sentència del TSJ tal. I que ha finalitzat amb el decret d'alcaldia, perquè és competència del decret d'alcaldia 558-2024, apuntin, de 31 d'octubre, en execució de l'esmentada sentència, tramitat seguint les indicacions de la Diputació de Barcelona a qui s'ha sol·licitat ajut en aquest dret. Això, abans del plenari, també tenia la informació. I segueixo contestant i acabo. En aquest ple no l'hem demanat una informació. Sí que demanen la informació. Sap per què? Perquè vostè tergiversa la informació. Acaba de dir la frase, i m'agradaria que reconegués i que es disculpés, que vostè, des del 4 de juliol del 2019, vostè va presentar el litigi i té sentència ferma de que l'ha guanyat. Això és mentida. Vostè el 4 de juliol del 2019 hi ha un ple que vostè no estava i que vostè durant 4 anys s'ha tirat dient que este ple no era nulo pleno de derecho i que vostè va retirar. És que és molt important. El que vostè ha guanyat ha sigut una promoció interna, tombant una promoció interna d'un grup de C1 a grup de A1. Amb la qual li agrairia que digués que vostè no ha guanyat cap pleno nulo de derecho. Per acabar, li diria que, com dèiem abans amb el company regidor, el Salvador, amb un nen d'11 anys, li deia, si hi ha un funcionari que té plaça de C1 i té plaça, fa una promoció interna i puja a una plaça de A1, és funcionari? Sí, molt bé. Al cap de X mesos hi ha una sentència d'òrgan superior que li diu vostè no pot ser A1, amb la qual cosa ha de retornar a plaça C1. Segueix sent funcionari? Diu, home, papa, jo crec que sí, perquè en cap moment ha dit que deixa de ser funcionari. Això que ho dic irònicament, li vinc a dir que vostè la documentació la té sencera penjada a la pàgina web i per acabar, vull dir a tothom, més que res perquè després
són els mitjans de comunicació que filtra algú, no dic que sigui vostè, algú, possiblement del seu color polític, on diu quina és la situació del secretari interventor. Doncs home, els hi ensenyo i tindran accés sempre que vulguin a l'acte de presa de possessió amb el nomenament de la Direcció General de l'Administració Local de la Generalitat de Catalunya, on el senyor Ubaldo Fernández és el secretari interventor d'aquest Ajuntament. Ho dic perquè no tinguem dubtes de que vostès no estan fent un ple obligats perquè ningú li dona informació. Vostès han convocat un ple perquè tenen dret a fer-ho, cap problema. Ara, aquí les conseqüències, com diu la senyora Ana Pastor, aquestes són les dades i que cadascú analitzi la seva opinió. Un cop explicat el posicionament d'aquesta alcaldia, donaria la veu als altres dos grups polítics. Alguna paraula demanada? Sí? Davant. No sé si es pot dir bé. S'hauria de reiterar una mica el que ha comentat. No pot haver? Sí. Des de Junts considerem que no calia convocar aquest ple perquè hi ha altres vies administratives a través de la instància per poder tenir aquesta informació i ens haguéssim estalviat fer el ple amb tots els costos que això comporta. Moltíssimes gràcies. Per part de l'Esquerra Republicana, alguna opció? Retirar el que és evident que aquesta informació vosaltres la podeu tenir en altres vies en la que no tingués aquest cos. I un exemple és que aquest cos és s'ha votat en les feines. Mentre vosaltres heu demanat sempre informació, us l'heu donat, que sàpiga la gent del poble que les vostres polítiques són aquestes. Són les vostres polítiques, ho estic dient des que estic aquí dins, totes ètiques, però també estaria bé que vosaltres accepteu que esteu fent una política que no i portem tota a un extrem que està tenint unes conseqüències en tot cas econòmiques. Molt bé. Abans de donar la resposta, procediríem a la votació perquè quedi la votació feta i després donaré la paraula de resposta. Algun vot en contra? Abstencions? Abstenció de l'equip de govern? Vots favorables? Doncs resumeixo el resultat. Queda aprovada la moció de donar la informació als 11 regidors de tot l'expedient del senyor secretari accidental. Vol parlar, senyor Monterudo? Doncs moltes gràcies, senyor alcalde. Només rectificar dues coses que crec que són importants. Nosaltres no hem impugnat cap plaça a punt. Nosaltres no hem impugnat cap plaça a punt. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dirà sentenciat. Vostès van portar en aquest ple l'amortització de la plaça a punt. No hi ha res més a dir. Una altra cosa sobre aquest tema, vull dir una altra cosa. No són contenciosos, són recursos de reposició, contesti. Contesti els recursos de reposició i si de cas em passa la llista que jo li faré una altra. I només preguntar-li al poble de Santiment, tenim l'expedient, ens ho donaran. Ja continuarem parlant. Moltíssimes gràcies. Senyor Monteagudo, una sentència d'un jutjat es fa quan algú presenta una demanda. No ve caiguda del cel com la pluja. Res més a dir. Senyors, senyores, com sempre diem, tots aquests premis d'aquí darrere de transparència són per alguna cosa. Només voldria acabar ja per informació general, que jo crec que abans del proper plenari ordinari, simplement una informació de servei que crec que és molt més útil d'altres coses. Dir-los que demà signaré un decret d'alcaldia amb els nous nomenaments de les regidories que li pertoquen amb la nova distribució. I m'agradaria que la ciutadania ja ho sapigués, perquè així també, abans que surti la publicació i abans que s'aprovi el decret i abans que donem compte al ple ordinari de novembre, doncs com a mínim que tinguem informació. La senyora Esther Aguado assumeix igualtat, la senyora Montse Forquet i Martí portarà cultura, festes, fira i exposicions, entitats, comissions i associacions de forma íntegra.
El senyor Jordi Pérez Condemines portarà projecte transformador dels equipaments públics Sentiment 2030, polítiques urbanístiques, habitatge, esports, recursos humans i noves tecnologies. I la senyora Isabel San Martín Olmo, regidora, portarà educació, política lingüística, promoció econòmica i comerç, turisme, consum, medi ambient i lluita contra el canvi climàtic, premsa i comunicació. D'acord? Quan signi el decret d'alcaldia que prepari, que ara mateix faré entrega a secretaria perquè pugui fer el decret d'alcaldia a la mà, doncs quedarà aprovat, de forma que així ja podrem continuar treballant el que no hem parat, amb la qual cosa voldria agrair també als regidors que, tot i no tenir l'acte, han continuat acompanyant-nos i ens acompanyaran durant molts mesos com a vilatans de sentiment que ens ajuden. També que els nous regidors facin que no s'aturi el funcionament de l'Ajuntament. I està ben dit, el que dèiem, que els treballadors i treballadores tinguin paciència amb nosaltres ara, amb les noves incorporacions, les noves distribucions, que segur que ho farem i ho pillarem el abans possible. D'acord? Moltíssimes gràcies. Crec que no em deixo res, senyor a tothom, no em deixo res per dir. Gràcies a tothom. Seguim.